Bé, anem a veure com configurar una unitat mestra IO-Link en comunicació Profinet en un 1200. Vale? Tenim així un 1200, tenim així una unitat mestra d'IFM, que és en concret esta unitat que vegem així. Val? És una unitat en comunicació Profinet en 4 ports IO-Link, al qual li anem a connectar un detector capacitiu IO-Link i per al port 2 una baliza IO-Link. Molt bé. El primer que anem a fer és incloure l'arxiu GSDL que el tenim així, el GSDML, que se'l descarreguem per a TIA Portal, i l'incloem en opciones, administració de descripciones, i així jo ja el tinc instal·lat, però bueno, des d'ací punxaríem i el buscaríem i l'instal·laríem en el TIA Portal. Faríem instal·lar. Jo com ja el tinc instal·lat, simplement me'l busque que el tinc en otros dispositivos de campo, Profinet IO, IFM i en concret és este. Molt bé. L'assigni al PLC, entre dins, li canvi la IP perquè la meva IP és la 80, i el primer que anem a fer és, a veure que no m'hi ve això, torna a entrar. El primer que anem a fer és incloure en els dos ports els dispositius que tenim connectats. El primer és un dispositiu que és este. És un detector capacitiu IO-Link, el qual ens proporciona, la informació que ens dona són 16 bits. El que està en roig és un valor entre 0 i 10.000, que vindria a ser la distància, i el primer bit diu un fals o true que ens diu si està detectant o no està detectant. Per tant, la informació que em proporciona el detector capacitiu són 16 bits, és a dir, 2 bytes. Jo me'n vinc així i li dic que IO-Link input són 2 bytes d'entrada. 2 bytes d'entrada més el PQI. El PQI què és? El PQI és, llegint així en Siemens, el PQI ens diu que proporciona informació sobre l'estat del puerto i el dispositiu IO-Link, informació de qualitat, és a dir, és una informació que es transmeteix cíclicament de com està el port. Realment és un altre byte. Són 2 bytes més el PQP i un altre, que són les àrees 68 d'entrades i 68, 69 i 70. A continuació anem a afegir la baliza, i la baliza ens diu que ens proporciona un byte output, un byte d'eixida, que ara veurem que ens la dona aquesta informació d'esta forma. Ara veurem això què vol dir. Per tant, un byte d'eixida jo me'n vinc a output i un byte i l'arrastre i tindré un byte més el PQI. Llavors són un byte d'entrar i un byte d'eixida. A mi el que m'interessa és el byte d'eixida. El PQI no vaig a consultar-lo. Que el tinc en el QB2. Molt bé. Els altres ports, com no es gaste, es deshabilite i el deshabilite. Molt bé. Doncs ja tindria la configuració dels ports feta en la informació que vaig a llegir o vaig a escriure, en el cas de la baliza, des del mestre IO-Link. Directament això ho transferisc, busque i carregue. Bé, una vegada ha transferit, em connecte i està donant-me un error, que és normal perquè
per veure des d'ací, el nom del mestre, me'n vaig a online i diagnòstico, assignar nombre, el nom segurament no estarà bé. Si actualitza ací, em dirà efectivament que el nom té el nombre del dispositiu és diferent. El meu nom és Master80. Vaig a dir-li que el nom siga... Bueno, li actualitze i assigne el nom. Assigne el nom i acceptar, i l'error ara se'n hauria d'anar. Tanca ací i efectivament l'error se n'ha anat. Molt bé. Doncs, si jo me'n vaig a una taula d'observació que tinc ací i monitoritze, podré veure que tinc ací el detector que si detecte, vaig detectant, veig que els valors van canviant. El tinc com havia dit antes, en l'IW68, que és el 68 i 69. I la baliza, que la tinc en la QB2, me l'ha ficat en binari per a poder-la observar, ara la tinc a apagar. Si jo li escric, fixem-se, si li escric en els tres primers bits, en els bits 0, 1, 2, si li escric un 001 serà green. Serà green. Si me'n vinc així, ara està apagat, li escric un 1 ahí i a veure si es pot veure això, no es pot veure. A veure... Si ho puc veure tot. Si jo force això, veuré que la baliza passa a green. Si ara la vull jo de color blue, seria un 100, 100, la force i efectivament és blava. Si la vull fer parpadea un blink, un intermitent, és el bit 3, que n'hauria que ficar-lo a 1. I el bit 3 el ficaria ixe a 1. A veure que es veig això. Ixe a 1, si force, efectivament la veig que fa el parpadeo. D'esta forma prou senzilla es configura tot això.